el cartell original, l'equip Calment Carrion, surt del Parlament Anglès i es distribueix a la població, als dos presidents, que no s'havia distribuït, però la voluntat és pràcticament un tuit que surt del Parlament i que arriba a tota la població. I aquí està, tanquem el cercle, és un tuit que surt de la gent, es distribueix per les xarxes, es fa gran, i arriba al Parlament. Llavors, esclar, em va fer molta gràcia i molta il·lusió que un missatge que anava dirigit al ministre, doncs li ensenyés, no? Li arribés.